Si sou estudiants de segon de batxillerat o de cicle superior i aquest any feu la selectivitat, això us interessa. Hem vingut a la UPC a parlar amb uns estudiants que estan desenvolupant una app amb la qual podreu saber la nota de tall abans que ningú. Com us poseu d'acord? Tots quatre i neix l'APP Selenotes. Doncs mira, jo fa un any enrere era el meu projecte final d'un curs d'Android que estava fent aquí a la universitat i al final no va poder ser per tema d'estudis, que no vaig tenir temps, i aquest any la volia treure sí o sí. Aleshores, quan vaig anar a ESADE amb un concurs de plans de negoci, vaig conèixer l'Andrea i l'Alícia i va ser quan els hi vaig proposar que m'ajudessin a col·laborar amb mi. Llavors el meu company de la universitat, el Roger, que també és d'on visc jo, li vaig proposar que ell acabés la part d'Android, ja que si no jo no tindria temps d'acabar iPhone i de fer-ho tot. Què permet aquesta aplicació? L'aplicació permet que els estudiants que acaben d'acabar a batxillerat o cicle formatiu de grau superior puguin saber quina nota de tall aproximada quedarà de la seva carrera i també quina és la mitjana total dels estudiants que cursaran aquesta carrera. Com es calcula aquesta nota estimada? Bé, doncs la nota estimada el que fem és fer servir dades d'altres anys passats, el que fem és fer servir una fórmula i calculem més o menys la mitjana que quedarà aquest any de nota de tall, i en el moment en què els usuaris de l'aplicació i d'aquesta carrera sobrepassin les places que té disponibles aquesta carrera, llavors s'utilitzarà la nota més baixa de l'últim estudiant en plaça. Per què creieu que és una eina útil? Creiem que quan acabes d'estudiar batxillerat i t'has d'enfrontar a la CELE és un procés en el que estàs inquiet i no saps si podràs entrar a la universitat o no, i creiem que qualsevol eina que pugui ajudar en això és molt necessària i molt útil. On podem descarregar Selenotes? Bé, l'aplicació es pot trobar disponible a l'App Store i al Play Store, està disponible tant per iOS com per Android, i el que pretenem treure amb aquesta aplicació no és gaire, perquè l'aplicació és gratuïta en les dues botigues, i llavors el que pretenem és arribar a acords amb alguna universitat, sobretot amb universitats privades, que són els que acaben recollint, per dir-ho d'una forma, els estudiants que no acaben entrant a la carrera que toca. Nosaltres, com que sabem la carrera que vol fer l'estudiant, podem fer anuncis personalitzats a aquests estudiants. Què els recomanaríeu als adolescents que vulguin ser emprenedors? Que no tinguin por de sortir de la zona de confort i d'anar a algun lloc en el que tinguin inseguretat de si estaran a l'altura o no, perquè tothom comença des d'un principi i de tot s'aprèn.